del 2009 no ha estat una jornada massa bona per als equips catalans de la segona divisió B. Només hi ha hagut 2 victòries de 8 partits. La més destacada, la del Lleida, que ha guanyat el camp de l'Atlètic Balears, un fet que li permet entrar en zona de play-offs. L'any 2009 ha començat fatal per al Sant Andreu, que en el seu intent per sorprendre el líder, el Vila-real B, ha acabat encaixant 3 gols. Després del gol de Gerard Bordes en el primer temps, els andreuencs han buscat l'empat, però s'han trobat primer amb l'expulsió de Moyano i el consegüent penal marcat per Joan Tomàs, i després amb el 3-0, que ha marcat Xandón al minut 83. El mateix marcador, però a la inversa, ha permès a Lleida entrar en zona de play-off. Els de Mili Vicente han aixafat a domicili l'Atlètic Balears amb un Miquel Álvaro Estelar, autor dels 2 primers gols en els minuts 37 i 76, aquest últim de penal. En la recta final del partit, Ivan Parra ha sentenciat per un Lleida que acaba la primera volta amb 30 punts. 2-0 han allunyat 2 equips catalans de la zona alta i, a més, tots 2 a casa. El Terrassa no ha pogut superar l'Alzira, l'Olímpic, i el Badalona també ha empatat sense gols al camp del Centenari contra l'Ontinyent i ja suma 7 jornades sense guanyar. Els escapolats tenen els mateixos punts, 27, que el Barça Atlètic, que continua pujant posicions gràcies a aquest gol de Goran Maric contra el Benidorm. El Sabadell ha aguantat la primera meitat al camp de l'Alcoià, però entre les seves pròpies errades i la permissivitat arbitral amb la duresa local ha acabat caient en la segona. Rafa Gómez i Tassio Abad han donat els 3 punts als locals. El Gavà ha caigut a la meitat baixa de la taula després d'una derrota contra el Mestalla per 0-4, que feia molt de temps que no es veia a la bòbila. A la mitja part, els valencianistes ja guanyaven per 0-2, gràcies a 2 gols de Filip Toledo, i en el segon temps, davant d'un Gavà inoperant, el Mestalla ha completat la golejada amb 2 gols de Miguel Ángel Riau. Els de Llevaria són a 5 punts del 7è i a 6 del quart. I la Gramenet finalment ha salvat un punt a la visita a Dénia. Els locals s'han avançat amb un gol del català Sergi Messer al minut 28, però Xavi Muñoz ha permès que la Grama acumuli 6 desplaçaments seguits puntuant.